Avui tenim un clar exemple d'aquesta voluntat creadora, innovadora i socialment compromesa en les persones guardonades. Per aquest motiu vull felicitar-vos a totes i tots perquè vosaltres sou la millor expressió d'aquesta Barcelona culturalment mestissa que és capaç d'incloure des de la memòria i el dinamisme del barri com a espai més sentit de pertinença com també amb la investigació científica de més al nivell, la cultura popular, les arts escèniques i la memòria històrica amb el cultiu també de la literatura i el periodisme. El nostre propòsit com a Ajuntament és treballar en aquesta línia per abastir una cultura inclusiva que no diferencia entre nivells, descentralitzada, perquè tothom pugui gaudir-ne sense exclusions, sensible als nous reptes globals i que disposi de la capacitat de vincular allò local amb allò global.